Des de la Garrotxa comença Ja ho trobarem. Un programa presentat i moderat per Sam Joventet. Al seu costat, les nefastes intervencions d'Arnau Sedó, Arnau Vilà i Marc Comermo. A la peixera, remenant botonets, l'imprescindible Pau Alsina. Us donem la benvinguda. Hola, Sietec, 47 euros, ja ho trobarem. Benvolguts una setmana més al 107.6 de Ràdio La Vall. Estem aquí en una nova edició del vostre podcast de referència. Avui farem el programa sense guió ni pauta, deixarem que els impulsos ens aflorin i parirem un programa en directe sense cap pregunta ni secció preparada. Segurament, si ens atrevíssim a fer el que acabo de comentar, el programa d'avui seria un autèntic desastre. En Comerme xerraria pels escosits, sí. El tècnic no em tiraria cap falca, que això a vegades passa, i jo sincerament no sabria ni per on començar. Perquè sí, oients, la improvisació és un art de construir sense xarxa, sense marge d'error i sense prova i assaig. Però és un art, només reservat a uns pocs escollits. I avui la persona que ens acompanya ha portat la improvisació a un altre nivell. No és com jo, que anava a un examen sense estudiar i improvisava totes les respostes, sinó que la nostra convidada d'avui puja a un escenari sense guió i davant d'un teatre ple t'improvisa una obra amb els temes que li posin per davant. Una setmana més, amb els nostres tertulians habituals i també els nostres col·laboradors, però avui també amb l'Anna Matell. Som-hi! Va, bona tarda, bona nit i bon vespre a tothom. Moltes gràcies per estar aquí escoltant-nos una setmana més al 107.6 de Ràdio La Vall. Arrenquem aquest programa número 47. Cada cop més a prop del 50, que hem de fer alguna cosa especial. Nervis, eh? Nervis. Ara després tenim un sopar després i ho comentem. Ara. Que farem. Primer tenim un programa per davant, que és el programa número 47. Centrem-nos en el que toca, vale? Perquè per començar aquest programa hem de fer com ho fem sempre habitualment, que és agrair als nostres col·laboradors, com són Cervesa Lava i Ratafia Roset, grans beuratges de la nostra terra. El programa avui, com he dit a la introducció, és mentida, no l'improvisarem, sí que seguirem la dinàmica habitual que tenim sempre. Com sempre començarem amb el binari nan, que és una bateria de preguntes per la nostra convidada binàries. Vale. Llavors farem una estona de tertúlia on parlarem sobretot de lo que tu fas i una mica el que et dediques a les obres d'art, bueno, de teatre. Les obres d'art, sí. De teatre. M'agrada que li diguis obres d'art perquè nosaltres no ho considerem així. Ets marxant. No es diu així, marxant d'art. Sí, marxant d'art. Vale. Ben marxant de l'art, ja. Sí. Farem aquesta estona de tertúlia i acabarem amb dues seccions, una presentada per l'Arnau Sedó i l'altra per en Marc Comerme. Ara sí que sí, passem a saludar la nostra convidada d'avui. Anna, com estàs? Gràcies per ser aquí. Què tal? Molt bé, em fa molta il·lusió estar avui aquí. Estàs contenta d'estar aquí? Sí, moltíssim. Ens has confessat que no ens havia escoltat mai? No. És terrible. Però no, perquè m'agrada venir sense res pensat. I per improvisar. Sí, per improvisar, de veritat. No, i perquè sí que havia sentit a parlar de vosaltres, però és veritat que no he escoltat cap podcast i em fa il·lusió perquè la ràdio m'encanta i els podcasts que a més es fan així amb aquesta clau d'humor i aquest bon clima m'agrada molt. Són els millors, diu. Sí. Va, l'important és que estàs aquí, esperem que passis una bona estona, que això és segur, i és lliure de dir, evidentment, el que vulguis. Perfecte. Marc, què tal? Com ha anat el curs de fer pa de massa mare? Hòstia, vam parlar d'aquest tema, eh? Ara, sí. 5 cèntims. Hem fet pa amb llevat, també, eh? Hem fet pa de tota mena, no només de massa mare. És flaquer, ja. I de massa pare, també. Som inclusius. No. Com ara aprenent. Aprenent de la vida. És el primer grau, no? Ja tens altres camins a seguir. M'agrada com estic... Aquest estudi avui fa molt olor de nenuco. Molta calor. Molta calor, molt olor de nenuco. Molta. I tu per què portes un botó descordat? Perquè fa molta calor. Vas com de flipat, no? Acabaré el programa amb 5 botons descordats. Ja veureu. Arnau, què tal? Com estàs? Molt bé, tio. D'aquí res, començo Setmana Santa. Ja s'ho t'ho per fer una altra vegada. Ja, em sap greu. Després de les vagues doncs necessitem una mica més de vacances, i anem una mica, pues això, no? Encarrilar una mica. 10 dies més de vacances. 10 dies més. Com que no vol la cosa. Clar, esperar l'estiu. Sí, bueno, això, anem encarrilant. Bé, molt bé. És això que fa doncs mira, sí que és això, sí. S'ha caigut l'apretador. Et trobava a faltar i a la vegada no et trobava gens a faltar, Marc? Ja, si us hi fixeu, m'ha boicotejar la introducció, començant a cridar abans d'hora. Ara em desconnecto això. Ja, ens centrem. Ara estaràs tranquil. Aquesta hipa que has fet abans ja no fa tant olor de nenuco. Pensava que era jo. Ara farà pudor sudat. Tècnic, com estàs?
Malament. Perquè allà fora poc fa pudor. No, sí, perquè jo també he tingut un vídeo d'aquests, de Nenuco. No, però malament perquè ha faltat molts de programes. Molts de programes. Has faltat molts de programes. Has faltat a molts de programes i no ens has portat ni un puto pa. És veritat. No. Això has faltat per fer pa de massana? Això és veritat. Has faltat per altres coses. Sí, No, has faltat per fer un curset. Un curset? Un curset tampoc, De pa de massa mare. Un curs. Però això jo trobo que és una falta de respecte. Un curset és per aprendre a nedar. És una falta de respecte. He fet un curs de nens grans. Un curs amb cara i ulls. Has fet un curs de falta de respecte. Has fet un curs de falta de respecte. Sí. Jo volia el meu pa. Fes un curs de llançar bé les falques, tu, Pau. Que et convé. Prou, nois. Va, que acabem sense programa, que anem tots emprenyats al final, entre el curset i el tècnic. Va, ara sí, Anna, arrenquem el programa. Tal com t'he dit a la introducció, comencem amb aquesta petita secció que porta en Marc, ara ell te la presenta més àmpliament, i que s'anomena el binari nan. Falca. Binari, binari, nari, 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 binari, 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 nari, nari, nan. No ho sentiu una mica així com... No? Marc, jo sí. Ho sento vosaltres així, jo em sento bé a mi. Estimats oients, avui tenim a l'estudi de Ràdio La Vall el referent absolut de l'improshow garrotxí. Una dona que fa anys que pica pedra i que, a banda de talent, que hem de reconèixer una apassionada i insistent labor per la dramatúrgia. L'haureu vist sobre els escenaris de bona part dels municipis de la Garrotxa i de les comarques de Girona. En reels del TikTok i l'Instagram, en alguna producció audiovisual, això ho he tret de la teva pàgina web, sí. I darrerament oficiant cursos de creació teatral i o improvisació. Que en català correcte es diu improvisació, sí. Però passo olímpicament. Fas ització, no? Exacte. Com empatitzar també es diu. I molt a més dir empatitzar, no? Empatitzar. Sí, no? Sí. Sembla com més genuí. Sí. En tot cas, si ets d'Olot o comarca ja saps de qui ens raonem, i si no és perquè enganxes aquest programa a mig fer o has viscut en un forat més profund que el búnquer de la cúpula del govern d'Iran. En tot cas, i perquè no sigui dit, ben aurats oients, avui us presento al binari nan l'Anna Aumatell, l'emperadiu del teatre olotí. Benvolguda, Anna. Gràcies. Aquesta meva secció no és en cap cas una raspallada per dir-te com de bé se't dona de fer el que fas, és quelcom diferent. Ho podríem definir com una mirada agnòstica i acusadora cap a la professió i la biografia de la persona que s'asseu a la taula per compartir una estona amb nosaltres. Perfecte. I avui, Anna, això no serà diferent. Perquè, amics, i ara parlo per tots, què us ve al cap quan penseu fredament en la professió d'actor? I en la dramatúrgia? I en el cinema? I en tot aquest ecosistema i estil de vida? Sigueu sincers amb vosaltres mateixos i penseu-hi. Fem silenci per deixar pensar. 5 segons és suficient, no tenim més temps, que això és la ràdio i anem a tope. També vull deixar clar que no estic referint-me a les altes instàncies de la professió actoral, un segment de la població compost bàsicament per dats pel cul, de gran bellesa i poder adquisitiu, que condueixen cotxes d'alta gamma, viuen en cases amb piscina, esnifen cocaïna d'alta gamma, estiuegen a Cadaqués i tenen assistentes llatinoamericanes que tracten amb condescendència i menyspreu. I així passen la vida fins que un dia, ai las, són convidats a una gala dels Goya o dels Gaudí. Saps amb què rima Goya? I quan pugen a l'estrada es posen a fer proclames sobre l'antifeixisme, el problema de l'habitatge, la classe obrera, l'escalfament global, la reproducció de l'espanda o els refugiats de les guerres de les galàxies. Em sap greu, però em toca la pera i tal impostura i enganyifa d'una colla de farsants que, si tant es queixen del sistema, podrien renunciar a les subvencions que reben les pel·lícules, que tenen menys espectadors que l'episodi del Ja ho trobarem amb Dani López, que té un total de 73. Molt poques, hòstia, mireu-lo. Deixem de banda aquest tema perquè no és exactament el que avui ens ocupa. L'Anna es troba més aviat en una categoria anterior a tota aquesta faràndula. Ella forma part del col·lectiu d'actors de base, la xarxa dramatúrgica i d'interpretació arrelada al territori. Aquest racó de món inclou des de les companyies de teatre locals fins als pastorets, passant per les passions, els manaies o els balls de diables de les festes majors. Perquè, no ho oblidem, amics, la interpretació és indissociable de la cultura i de la nostra tradició. Un ofici mil·lenari que hom pot resseguir per mitjà de les obres de Sòfocles, Eurípides, Shakespeare, Molière, Anton Chekhov, Àngel Guimerà i prou, perquè no me'n sé més. A nosaltres, en canvi, ens ha tocat viure l'època daurada dels improshows.
Per sort o per desgràcia. Que t'he de dir que ImproShow és una marca registrada d'una companyia de Barcelona. Ah, sí? Has de dir això d'Impro perquè si no et denuncien. Pots Ah, sí? No em denuncieu. Companys, que tenim 73 visualitzacions. Vull dir, no sé com... No ho veuran, Marc. No. Ah, exacte. Segurament no veuran, tampoc els hi podré pagar. Sí. Endavant. En tot cas, el show d'improvisació Exacte. Ara sí. és un gènere teatral que avui dia és practicat amb gran delit per un segment de la població mundial que podem enquadrar com a, atenció Sam, persones adultes i blanques de classe mitjana. No sé exactament a què em refereixo quan dic persones adultes i blanques de classe mitjana, però sí que tinc clar que és la mateixa gent que s'apunta a tallers de ceràmica, té un blog online de cuina, fa ressenyes molt acurades de les excursions al Wikiloc, comenta els productes que compra a l'Amazon, s'apunta a ioga i porta ulleres de pasta i jerseis de llana. També és la gent que, com jo, té un trastorn obsessiu compulsiu amb el pa de massa mare fet a casa. Vale? Sí, és així. Potser són prejudicis que l'Anna després s'encarregui de combatre'ls, però jo només sé que els blancs fem aquest tipus d'iniciatives amb la mateixa passió que un border collie anant a buscar una pilota de tenis. Comptat i debatut, m'he tornat a accedir de les meves obligacions perquè aquest no és ni de bon tros l'objectiu de la meva secció. Sí. Anna, disculpa la paràbola i centrem-nos. Això és el binari nan i és un interrogatori públic, sàdic i maldestre que faig a tots els convidats. Jo et llançaré una bateria de preguntes mal parides que només poden ser respostes de manera binària. Només s'hi val a dir sí o no, malgrat que en algunes respostes admeten la tria entre dues opcions. No vull que justifiquis ni tampoc vull que donis explicacions. Només vull respostes binàries i la primera pregunta te la faig ara. Ho has entès? Sí. Doncs som-hi. Ets feliç? Sí. Ets una soldat de Catalunya? Sí. Et consideres bon al llit? Sí. Creus que tens més talent que la mitjana de l'ofici? Sí. Has consumit mai drogues? No. Has seguit actuant en una funció tot i saber que t'havies oblidat completament del text? No. Et creus més intel·ligent que la majoria de persones a les quals coneixes? No. Capitalisme. No. A favor o en contra? Perdó. No. Vull dir, en contra. Depèn de quan, però en Estàvem contra. passant saliva, un moment. Sí. Home, és que me l'has dit com així tan ràpida. Encara que siguin constructives, et costa acceptar crítiques? No. A nivell laboral, fas allò que sempre havies somiat? Sí. Et consideres imprescindible en la majoria de projectes o en els projectes que has creat? Sí. Et fa por quedar-te en blanc? No. Creus que totes les opinions són respectables? Sí. T'importa l'èxit? Sí. Estàs a favor de la violència? No. No. Com els nens. Exacte. Escull una opció, igualtat o meritocràcia? Igualtat. Has sentit vergonya aliena d'un company d'equip durant un show? No. La majoria de premis de teatre estan donats a dit? Sí. Has estat mai infidel en alguna relació? No. Penses a vegades si val la pena continuar amb tot el que estàs fent? No. Gaudir d'un aspecte físic envejable t'apropa més a triomfar en la professió actoral? Sí. T'has barallat mai a cops? Sí. La improvisació és, de vegades, una excusa per actors mandrosos que no volen estudiar text? No. Et posa nerviós que els teus pares et vinguin a veure? No. A Catalunya hi sobra gent? Sí. Els crítics de teatre són pedants sense talent per a la interpretació o la direcció? Sí. Subvencions a la cultura, a favor o en contra? Super a favor. Et prepares durant setmanes els personatges en clau psicòtica? Per exemple, si et toca fer d'esquizofrènic, crides a la gent pel carrer, els hi llences els teus propis excrements i tens converses amb tu mateix però fent diversos personatges amb veuetes? No. Pues vaya Quina merda d'actriu. Creus en la democràcia? No. Continuo desenvolupant el joc del TikTok. Atenció. Enfrontaments directes i donem això per acabat, val? És l'última pregunta que et faré. Avui toquen actors actuals de l'escena catalana. No em preguntis exactament perquè jo no els conec tots. Bueno, doncs jo soc Sé la fatal cara. amb noms i... Però bueno, va, digues. Ja, són fàcils alguns, eh? Vale. Què? Úrsula Corberó o Carlos Cuevas? Úrsula Corberó. Úrsula Corberó o Enric Auqué? Enric Auqué. Enric Auqué o Eduard Fernández? Enric Auqué. Enric Auqué o Elisabet Casanovas? Elisabet Casanovas. Elisabet Casanovas o Miqui Esparvé? Aquest no corria en motos? No. Ah, no, és per Garó. O Enric Auqué... No. Miqui Esparvé. Elisabet Casanovas o Miqui Esparvé? Mira, em quedo amb Elisabet Casanovas perquè no te la diguis. Vale. Elisabet Casanovas o Greta Fernández? Oh!
Elisabet Casanovas. Elisabet Casanovas o Àlex Moner? No sé qui és. Elisabet Casanovas. Elisabet Casanovas o Victòria Luengo? Mira, Elisabet Casanovas. Elisabet Casanovas o Quim Gutiérrez? Elisabet Casanovas. Elisabet Casanovas o Laia Costa? Elisabet Casanovas. Elisabet Casanovas o el germà de Joan Borràs, Marcel Borràs? Que tirem a la terra, Elisabet Casanovas. Elisabet Casanovas o Aina Clotet? Uf. Elisabet Casanovas, encara. El que diré ara em va fer un taller de teatre a mi. Va, aviam. Elisabet Casanovas o David Verdaguer? Home, David Verdaguer. David Verdaguer o Nausicaa Bonin? Ai, és boníssima, també. Però David Verdaguer. David Verdaguer o Pol López? Pol López. Ja està, no cal que en diguis cap més. Pol López o Anna Castillo? Pol López. Pol López o Ivan Massaguer? Pol López. Pol López o Bruna Cosí? Hòstia, no, Pol López. Pol López o Sergi López? Pol López. I aquest l'he afegit jo expressament. Va. Pol López o Oriol Pla? Oriol Pla. Que sí? Oriol Pla, És mega top aquest. amb gola, curiós. és absolut rei de les arts escèniques. Doncs fins aquí, la meva secció. Binari n'han superat. Binari n'han superat. Li donem el segell. Jo t'he de dir que no en conec quasi cap d'aquests. No, jo tampoc. Jo em pensava que no els Jo per la coneixeria foto i m'he sí. donat que sí. Jo per la foto sí. Home, ja tu ja et val. Si no el coneixes tu, Anna, no té perquè- per què, perquè puc ser practicant i no visualitzar. Vamos, sí, sí, sí. I no anava a És igual. classe. Ficant i no consumidora. Exacte, gràcies. Vale, molt bé, hem superat aquesta primera prova. Ara comencem doncs, amb aquesta part que és part de tertúlia, part Vale. d'explicar-nos una mica Vale. el que fas. Sempre però la comencem de la mateixa manera, que és amb una pregunta, que és com et definiries amb una frase? Buf, vale, em definiria com una persona amb molta passió per el que fa i amb moltes ganes de reptes nous. Sempre m'agrada com seguir innovant, aprenent i creixent i millorant tot el que faig. I tampoc és que m'agrada excessivament treballar, llavors tinc la sort que el que faig m'apassiona, perquè si no sempre intento no treballar massa. No sé perquè sempre portem gent que no li agrada treballar. Sí. Ara han vingut varis que diuen no m'agrada no. treballar. Sort que tenim en Comerma aquí que aixeca el país, perquè Sí, si no... perquè- Entre funcionaris... T'agrada treballar? Va, aviam. Sí, bueno, és que me posa nerviós no fer res, saps? Després Això és diferent. Ja. Pots fer moltes coses que no són treballar. Ja, però, clar, si pots fer una cosa que a més et dona cèntims per després poder fer coses que t'agrada, està bé, saps? Sí. Ja, però al final És també... així com està fet la vida. Si et guanyes la vida ja és treballar, no? Encara que Sí. siguis Sí. o l'altre que va venir que era un pagès o no sé què volia, saps? Bueno, doncs això també molt bona No estic entenent res de la conversa. No, perquè tu ets professor de gimnàs, tu no saps pagar. No saps què és treballar. no sap ni què vol dir el verb treballar. No, clar que no, clar que no. És una cosa que fa la població adulta ja. Ah, sí? Ja t'ho diran, ja. Que fort, tio. Doncs va, arrenquem. M'ha agradat molt perquè diu que és molt entusiasta i que sempre li agrada millorar. Vale? Comencem, tinc una bateria de preguntes, anem parlant una mica de com va tot. També sempre m'agrada una mica començar pels inicis per saber doncs, si tu ja des de petita això del teatre ja t'havia agradat, l'havies practicat, com va, si de casa t'apunta no sé què i tu comences. És que va. Jo no ho vaig descobrir fins molt més tard. Jo vaig fer la carrera de turisme, després vaig fer un màster d'economia i direcció d'empreses, perquè... Em fas tota la pinta. Sí, en anglès el vaig fer, a més a més. Clar, la carrera de turisme també és molt aquell... A mi m'agrada viatjar. Sí, faig m'agrada turisme. viatjar i xerrar amb la gent. Aprengui idiomes fàcils. I no vull treballar. I no vull treballar. I a la carrera de turisme, però quines assignatures es fan? Per exemple, se'n fa una de fer bé la foto de la Torre de Pisa. No, fas de turista? No, però si fas Però és dret, així, és no? xunguíssim. Tirar monedes a la Fontana di Trevi. Fer-ho bé. 1 i 2, saps? És troncal. No, però vaig fer tot això i quan vaig acabar tenia la sensació com que em faltava alguna cosa i a dins meu hi havia alguna que em deia hòstia, hauries de provar el teatre i així, i vaig preguntar a amics meus com feien, em vaig com apuntar a un curs que es va fer aquí olot d'improvisació i vaig dir, buah, és això. I clar, tenia 23, 24 anys i vaig dir, en aquella època que era idiota, vaig dir, ja sóc massa gran ara per dedicar-me a això, ho faré com a hobby i aniré treballant de lo que he estudiat. I amb els anys
pues, s'ha convertit al final en la meva professió, perquè em dedicava tot el dia a teatre. I a mi el que em sorprèn, que no sabia això, és que ja vas començar directament amb el teatre d'improvisació. Sí, va ser la primera classe que vaig provar. A la meva ment era, bueno, feia teatre... Què va? I de cop, hòstia, trobo que això no he anat mai a veure uns pastorets, no he participat en cap... No t'has memoritzat cap guió... Sí, després sí, anys més tard sí, però vaig començar i la primera classe va ser d'improvisació. Jo recordo, vaig arribar a casa suada, allò de dir, acabo de descobrir una cosa que m'ha flipat. Perquè a casa, bueno, abans passava, no sé si vosaltres també, però a casa meu jo xerrava pels descosits, feia obres i tal, i els meus pares deien, aquesta nena ja va sola. El meu germà era molt tímid, el nen l'hem d'apuntar a teatre. Llavors, el meu germà anava a teatre i jo no, perquè jo ja xerrava molt. I es feia com al revés, no? Com que intentaven com incentivar-te la part que tu no tenies bona i la que ja feies bé ja està. Llavors, clar, jo mai havia, doncs, no m'havia plantejat treure un rendiment d'això que feia a casa, diguéssim. No, anava a dir... És que a mi no m'ha passat això de que m'apuntin a teatre, saps? Jo s'ha de dir que jo vaig fer teatre. Tu vas fer teatre? Em van apuntar a teatre. I què tal? Em va encantar. Sí? I m'agradaria fer-ne. Tu, jo és que això de memoritzar, tio... Bueno, a mi però no. Pots fer show d'improvisació, pots fer. Molt ben dit, molt bé. No, tio, però... Aviam, a l'escola no feies improvisació. No, a l'escola et feien apuntar. Ah, clar, aviam. No, jo els teatres que havia fet no havia fet improvisació. Per això, collons, havies d'anar allà a fer el típic pastorets o el típic funció de final de curs i havies de fer d'arbre, tio. Sí. Bueno, si feies d'arbre no havies de memoritzar un text. Bueno, depèn. Si eres un nen del Senyor de los Anillos que parlen, llavors podes... Clar, exacte. Amb el vent. Clar, segur que tenen les seves... Bueno, aquesta vegada que pots ja fa una mica de crosta d'arbre, Sí. Molt ben perfilada, abans li anava a dir. Superben perfilada. Sempre em diu el mateix. Perquè no treballa i té temps. Al final penso que em pensaré que em tires la canya una miqueta. Sí, bueno, aviam. Escolta, Parlem. Hem de parlar només, Parlem-ne, jo vull provar coses noves, poder també. Bueno, doncs després a l'hora de sopar, Vale, tornem a la convidada, sisplau. Perdó. Vale. Jo m'estic entretinguent molt, No, tornem a la convidada. Vas fer aquest curs d'improvisació. Sí. Vale, i a partir d'aquí entenc que fas alguna actuació o com comences a escalar per acabar... Vaig anar fent com el camí una mica típic que fa tothom, que és vaig fer el curs tot l'any sencer, vam fer l'obra de final de curs, m'ho vaig passar superbé, i després ja me'n vaig apuntar a l'Orfeó, em vaig apuntar al Galliner de Girona, vaig començar a fer cursos, però jo no tinc la carrera de teatre, per entendre'ns, o d'arts escèniques. Però tens molts cursos, que he vist també a la teva web, que jo també hi he entrat. Sí, he anat fent curs. Lo bo de no fer una formació com el grau de 4 anys et permet anar on tu vols. Llavors, vaig anar a fer ara improvisació al Galliner, després curs de dramatúrgia a la Beckett, després a l'Eòlia. He anat fent coses especialitzades. Tenir la carrera no fa que no puguis fer cursets, no? No, i tant, però vull dir, quan tu ja has fet la carrera fa, dels 18 als 20 i pico, ja ho has fet tot allà i allà te donen una mica de ventall, però quan tu pots triar exacte el que t'agrada, ja vas a fer un curs d'un any només d'allò. Saps què vull dir? És com més... Has escoltat, Marc? Especialitzat. Cursos d'un any. Per la massa mare, saps? Menys d'un any és curset. Exacte. Un mes és curset. Un mes cada dia... No, un mes cada dia és curs. És un curset. No. Em portis pa, t'ho direm. Vale? Ja hem de veure els resultats, Marc. Exacte. No, però això sí que, de veritat, i més segurament també deus disfrutar més els cursos, perquè és exactament allò... Sí. Qui s'apunta a aquests cursos? Pues gent blanca amb jersei de llana, com molt bé has dit, i ulleres de pasta. Però una cosa, és veritat o no, una mica el que és dic? mentida. No, jo tinc alumnes d'altres llocs. I dintre la companyia que estàs hi ha un noi que és de color, podríem dir, no? És negre. De quin color? Negre. Lila. No, és marró. Ben negre tampoc és marró. Bueno, és marró fosc, però... Sí, i és una passada. Ell va aprendre català gràcies al teatre. Mira. Sí. Punt positiu. Veus? 2 punts. No com a Figueres. Sí. No, però és veritat, als meus cursos tinc gent de tot tipus, de tot arreu i de totes les edats. Tinc des d'un nen de 13 anys a un avi de 80. M'agrada barrejar la gent. Tens un avi de 80, de veritat? Sí. Bueno, en tinc 4. I en tinc un avi amb bastó que ve a fer classes d'impres, és boníssima. Impressionant. I diu que, que la setmana que no ho fem es deprimeix, o sigui que es mor, no? Que és com un servei ja, quasi. Fatal. No, fatal. El bar de No. Demano disculpes. Demano disculpes. No l'he sentit, perquè... No fa gràcia. Sí, com fa, I diguem, què és del teatre d'improvisació? Què és el que ocupa gran part de la teva professió actualment? No entenc. Què és el que més t'agrada per sobre de l'altre, allò que et fa... Perquè per molta gent segur que també és
el més complicat. Sí, bueno, jo sempre he dit, i potser m'equivoco, però és la meva realitat, que hi ha molt bons actors de teatre de text que no són capaços de fer teatre d'improvisació, i la gent que sol fer molt bé teatre d'improvisació sol fer molt bé el text. És a dir, per mi és més difícil fer improvisació que text. Home, jo crec que també. Sí, però hi ha gent que ho desprestigia una mica, no? És com, veniu a feu allò que feu, que no us ho prepareu. No, sí que entrenem, i entrenem molt, i has d'estar actualitzat amb el que passa al món, has de saber una mica de tot, i si no has de tenir aquesta capacitat d'invenció al moment i que no es noti també. Llavors jo, per mi, a mi el que m'agrada és l'adrenalina que em genera el no saber què aniré a fer. Com que jo necessito reptes, si no m'avorreixo, si sempre vaig fent el mateix, clar, a qualsevol funció que faig jo no sé què passarà mai, i llavors a mi això em genera com una addicció de... És millor que no hagis provat les drogues. Sí, no, jo sóc ultradicta. Jo estaria tancada com una yonqui, segur. Sí. I una pregunta que tu ja has començat a filar una mica, sí. És a dir, perquè clar, és improvisació i evidentment no sabeu el que passarà i tal, però evidentment darrere hi ha una preparació, hi ha totes unes tècniques, hi ha unes maneres de fer com es treballa, diguem, tot això de la improvisació. Bueno, es treballa que és com una mica el bàsquet, no? Com entrenant o en qualsevol esport, no? Que hi ha com tècniques, no? Quan tu entres a fer una història has de tenir clar de donar-li informació al company o a la companya amb el que estàs perquè sàpiga què li estàs demanant, quin personatge és, què està passant, on estem, cap on anem, i que l'altre ho entengui. Llavors hi ha maneres d'aprendre a fer això, que se'n diu fer el prol, personatge, rol, objectiu i lloc. Llavors quan tu entres en una història i tens això molt clar, si no és el mateix que jo entri i digui hola, bona tarda, o digui nena, bona tarda, agafa'm la dentadura, ja t'estic donant informació de que sóc gran, que em falta la dentadura, segurament seràs la neta, i l'altre ja, pum, entén i es col·loca. Llavors has d'aprendre a donar informació de la idea que tu tens, perquè clar, a impro no preparem res, llavors ens hem d'entendre. Sí, i si no també ho juguem, jo també ho dic, el bo que té la impro és que a mi m'encanten els errors. De fet, vivim dels errors, així com més ens equivoquem a escena, més divertit és pel públic. Llavors quan diu una cosa l'altre no ho entén, ens girem, ens en riem, no? Una mica com la vida, i la gent vol aquesta naturalitat. I penso que potser el que diferencia una mica la nostra impro d'altres companyies que fan impro superprofessionals és que nosaltres som molt del carrer. Llavors és com, si hi ha un error el comprem, el juguem, ens encanta baixar públic, merdejar amb la gent, tornar a pujar, que sigui molt fresc. No, evidentment, però diguem, tot això de la improvisació també hi ha aquí una part de química amb l'altre, m'imagino, no? Sí, total. Si fiquem jo i tu el primer dia, per molt bons que siguem... Bueno, hi ha gent que té química de seguida i hi ha gent amb la que no t'intens per una cosa d'energies o d'essències, però hi ha un codi a la impro, que suposo que ja l'heu sentit molts cops, que és sempre has d'acceptar el sí i qualsevol proposta que et fa un company tu l'has d'acceptar i ficar-hi coses per sobre, el que tu vulguis. No es pot plantar allà mig de... Clar, imagina que tu entres i em dius posa'm una barra de pa, i jo et dic no, doncs ja està, pleguem, no? Ja s'acaba la història. Llavors has d'acceptar el que et donen i afegir-hi coses tu, si vols. Llavors hi ha aquests codis que si tothom els juga, jo puc anar a Barcelona i ara em poses amb un maig d'impro amb altra gent i jo ja sé que li acceptaré, que no faré masses preguntes, sí, tots tenim una mica unes regles i a partir d'aquí pots jugar en teoria amb tothom, però és veritat que hi ha gent amb la que tens més química i gent que no, perquè potser un és més de clown i l'altre és més de text i llavors junts, hòstia, fas un paquet molt divertit. Hi ha gent que potser té un to, no sé, que sempre es posa en jerarquies superiors i si tots dos estan així hi ha més disputa. Bueno, hi ha coses que es veuen, no? Llavors, en teoria, la impro, tothom hi pot jugar i et pots entendre bé amb tothom si segueixes les bases. Clar, però també li has de deixar, doncs, allò que dius, preguntes, bueno, coses obertes, no? Que l'altre pugui agafar un costat a l'altre. Exacte. I en aquest sentit, és a dir, és molt difícil, tothom ho pot fer-ho, preparar una mica, o també has de ser en part una mica ràpid mentalment. Sí, has de tenir agilitat i això com tota la vida s'entrena. Jo sempre, quan ve la gent a les classes, tothom pot fer impro, tothom pot fer impro. Tothom pot sostenir una obra d'una hora i mitja en un escenari i entretenir el públic? No. Són coses diferents. Una cosa és que tothom pugui fer impro, passar-s'ho bé, divertir-se i entrenar la ment, evidentment tothom pot, i tothom té uns personatges que li queden superbé. Hi ha gent que fa d'ell a la impro i és divertidíssim, però no el treguis d'això. Llavors, per mi, els bons actors d'impro, actrius d'impro, són els que són molt polivalents, que tenen... Versàtils. Sí, molt versàtils, que juguen amb el cos, juguen amb el to, amb el ritme, amb les emocions. Llavors, quan tens tot aquest ventall, doncs jugues molt millor a la impro, perquè tens molts colors per oferir. I llavors, per exemple, no es passa també que dintre el context del que és una obra de teatre arribeu a repetir bromes que heu entrenat o com ens assajeu de conya o heu fet en altres obres? A impro o en teatre? No, a impro. Si repetim bromes, jo no repeteixo mai cap.
Fa 3 anys que en faig, mai cap. Potser un personatge, diu la biblioteca, i surts com en un punt similar, perquè, jo què sé, t'ha ressonat un personatge d'una botiga que havies fet. Però bromes és que és pràcticament impossible, perquè sempre hi ha frases i llocs diferents. Però això és com una mica com el típiques pelees de gallos de rap, no? Que repeteix, no, de tant en tant t'entra aquella paraula clau i tu ja saps que aquella frase arribarà, Ostres, no? Jo ara no sé, potser Bueno, he repetit sí, alguna cosa i no me n'he aturat, però en la meva ment jo inclús els deia a les de la meva companyia, fèiem un joc que es deia Estàtues abans, ara no el fem tant, però és un joc de col·loques posicions i fas històries molt ràpides, llavors moltes vegades passa que et quedes en una posició similar i jo els deia, no repetiu estàtues, és a dir, és igual que aquesta t'hagi sortit superbé si has dit que era Colón, no la repeteixis, i a vegades costa perquè ja saps que funciona, ja has estat amb un públic i que això li dius no sé què, i la gent es pixa, i jo ho tinc com sagrat, no? Perquè no saps... perquè si hi ha un que ha repetit les dues obres i tornava a fer la broma, ja no és però això... I és una que s'ha repetit, que bueno, tampoc passa res, però jo intentava no repetir mai i si ho he fet no me n'he donat. T'has trobat mai, no sé si tens apuntada la pregunta, algú que s'enfadés molt amb alguna broma? Amb d'impro no, amb text sí. Però en text és molt ja està preparada la broma, no? Però, bueno... Perquè ja no s'ha llegit el guió, aquest no, i no s'enfada amb la broma. No, perquè he escrit una obra de teatre, una trilogia, i l'última peça parla sobre, bueno, pues, transexuals i coses així, però des de la visió de algú més de pagès, per entendre'ns, vale? Sí. Llavors que hi ha algun tipus de broma, bueno, doncs divertida, de les divertida. nostres de la comarca, que és, bueno, dins el context de l'obra s'entén perfectament, i, bueno, llavors fèiem un debat i va aixecar la mà i va dir que s'havia ofès. Clar, la vam escoltar, perfecte. Però va aixecar la mà abans de dir-ho. Sí, va ser no, perquè van... un ofès molt poc, No, no va cridar, no va aixecar la mà així. No va aixecar la mà així. Va aixecar la mà. No. Vaya merda d'ofès. No, però fèiem un debat, en plan, un col·loqui, després de l'obra, i tothom, que guai, tal, no sé què, ell va dir, ell o ella, és que clar, no sé què era, i em va dir, bueno, vull dir, que no va dir el pronom, vale, tallo, això, per favor. Estic màgia. de dir res. I va dir, ostres, a mi m'heu ofès perquè això no és veritat i no sé què i tal, i jo ho visc des de la meva òptica i tal. Però dic, bueno, jo ho he escrit des de la meva, entenc la teva, i després l'Uso va sortir, va explicar 4 coses i ja està. Tranquil·li, senyori. Senyorics. És que no vull riure. No? Sí. Bueno, sí, jo ho penso bé, estimades i estimadis. Vull dir, Ara, i per què ho has deixat de fer? No ho sé. No m'he recordat quan feia el d'això, però ho feia sempre, no? La massa mare t'ha absorbit i Sí, ara... exacte. Ara seria la massa família, alguna cosa així, no? La massa AFA. Exacte. AFA. No? AFA. De famílies. Sí. Progenitors no gestants, no? Va, no, és que m'ha entrat amb... Fora. Tanquem. Tanquem jardí. Tornem a l'impro. Ella ha preguntat per situacions i també situacions així que em quedo en blanc, no sé com parli l'altre, com sortiu d'aquestes. És racisme quedar-se en blanc? No, tio, home, ja està, hem tancat el tema, tio. Bueno, què? No, però és una cosa dolenta, no?, quedar-se en blanc. Per tant, no és racisme. És racisme cap a nosaltres. Està bé. Exacte. Contrarresta el treballar com un negre, no? Exacte. Que totes les dues coses dolentes. Està bé. Avui sortirà bé la Sí, cosa. sortirà bé. No podreu penjar res. No, res. Bueno, bé, seguim. Vale. I tot treballant com un xino, eh? O treballar com un xino. Exacte. Seguim. Te recordes de la pregunta? Perquè aquí treballa... O la torno a formular? Torna-la a formular perquè ara me'n recordo. No, dic, en situacions en què es quedeu en sí. blanc o en negre o... En blanc a la impro, eh? Sí. En blanc a la impro és difícil perquè com que no tens text no et pots quedar en blanc, el que pots quedar és aturat i no saber què dir. A mi no m'ha passat, és a dir, m'ha passat que potser no ets tan eloqüent com altres dies perquè tens un dia espès i has de rimar un musical i dius, puta merda, no sé què rimar i fas rimes més dolentes o de cop entres en una història el teu company et diu alguna cosa i tu dius, hòstia, no sé si t'he acabat d'entendre, i vas tirant, però com que en realitat surts a jugar una història, clar, quedar-te en blanc seria quedar-te quiet sense dir res, però com que no estàs res preparat, sempre pots dir el que vulguis i es compra. Llavors, no m'ha passat massa, sí, en alguns moments he dit, ai, avui no estàs tan àgil com altres dies, però tires i fas. I te'n surts endavant. Sí, home, tant. Però no, més que res, sobretot allò el tenia una mica de coherència. Sí. Que si ara em fico a parlar de futbol, pensar què collons està dient ara? Clar. Saps? Sí. Doncs, Tio, això jo crec que és una fugida cap endavant i a fondo, saps? Gas a fondo. Sí. No? És que a més com que jo us he de dir la veritat, ja fa molt de temps que surto a passar-m'ho bé.
que no tinc cap pretensió, ni inclús de dir, hòstia, he de fer riure tanta gent, no. Surto i vaig a jugar. I això és el que funciona, perquè estàs natural, orgànic, tu estàs passant bé, sense pressió, i més igual si n'hi ha 500, 1.000 o 3. I ja està. I és la solució, perquè així estàs tu relaxat i és quan surten més, també surt més natural. I surten coses molt divertides. Bueno, però al final, aviam, tu tens, vull dir, tu cobres per fer això, entenc. Sí. Clar, vull dir, aviam, també. I cobrem bé, no ens podem queixar. Jo no et vull posar pressió, però ja, vull dir, ja... la teva feina. Hi ha una expectativa, no? Sí. Aviam, jo també vaig... Jo també vaig a la meva feina, saps, sense pressió, però... Feu 2 voltes al pati. Mala cara. Avui mata conills. Avui mata conills, tio. Avui hem jugat a mata conills. Bé. T'estic planificant per tu. Ja no es diu mata conills, tio. Com es diu ara? Què, és abús dels conills, això? Clar, tio. Això, va. En sèrio? Aviam, escolta'm. I què mateu? Feixista. Ja no matem. Ja no matem. A moros i cristians tampoc podeu jugar. Això sí que... No, això Que és els equips fets en un moment, ara. Uau! L'ha fet, Boníssima. T'he de dir una cosa. L'he caçat un segon mi tard, A mi em passa, quan vaig a instituts... Per sota, com perquè no es vegi. Quan vaig a instituts ara, que abans no em passava... Bueno, ja ho tallarem. No tallarem hi ha unes coses que els hi vaig fer el joc de la foto i tinc amb unes cartolines apuntat feu-me una foto del descobriment d'Amèrica. I hi ha molts llocs que diuen el Panchito! I jo dic, oh, Dios santo, saps? Clar. I ara ho he de treure. O dic, safari a l'Àfrica. Hòstia, clar, no. Directe. La negra! I jo dic, ai, he de treure les cartolines, que abans no em passava això, i ara sí. Clar, és un batibull, això. Però bueno, està bé perquè de seguida encerten la foto. Sí, clar. Bueno, és... Podem tornar a sortir dels riguets. Ai, Està agafant un caire, aquest programa, que no m'esperava pas, jo, No m'esperava pas. Gratament sorpresa, No. Sí. Això de gent ara agrada, ara ja no hi ha pas tant. No hi ha tant, no. Vull dir, ara jo crec que ens hem relaxat una mica. Ja ho podem dir. Ara vivim més tranquils. S'ha trencat abús, ara ja. Menys per feixistes com tu, però vull dir, perdó, ara ja viu més tranquil, no? Ara no. Va, tornem, posem fil a l'agulla, Ja no me'n recordo la pregunta. No, ara és que t'anava a fer una altra, la faig. No, més que res, perquè has comentat que treballes això, ara és el moment també de que venguis una mica, doncs, el que estàs fent, la teva companyia, la companyia del Gremi. Sí. Correcte? Sí. Ets la jefa? Sí, digue-li coordinadora, va, perquè jefa tampoc. Perquè entres a la web, surt una passis de progre, tampoc. Sí, bueno, només dic que anava d'ullers de pasta, doncs estic exercint el meu dret. Soc coordinadora de l'associació. No, i és una companyia de teatre? Sí. Explica'ns una mica, doncs, el que feu, vale. I que hi podem trobar, doncs, un espectacle dels vostres, i també una mica quin tipus d'espectacles feu, si són tots impros. Parlem sempre de moros i cristians. No. Ai, és que quan em sentires de la companyia... No, vull dir, estàs expulsada ja. No, però tenim... Mira, ens diem del Gremi perquè amb la meva colla d'amics fem bromes d'aquest tipus sempre, a tot arreu, i sempre dèiem, hòstia, hem de fer un podcast, com en direm? Nosaltres sempre dèiem, quan venia algú nou, dèiem, aquest és del Gremi o no? Entenguent si és del Gremi del nostre humor o no. Llavors a mi el nom del Gremi sempre em ressonava, i quan vaig decidir fer una companyia vaig dir, li posaré del Gremi perquè per mi és del Gremi de que no hi ha límits a l'humor. Llavors juguem sempre en aquest sentit. Del Gremi és una productora, jo diria ara, perquè fem diverses coses. Una és el món de la impro, que fem espectacles d'improvisació, tant anem a un aniversari amb 20 persones com anem a un teatre amb 500, o sigui, és un espectacle molt flexible perquè et permet adaptar una mica els continguts, fer el que la gent et demana, adaptar-ho a si és el casament d'algú. Llavors per això també tenim molt de recorregut amb aquest espectacle, perquè la gent el compra molt. Després hi ha la part de teatre de text, que jo escric obres de teatre, i ara tenim doncs, la trilogia Lift, Flit i Tilf, que és aquesta que acaba amb el transexual. I Milf? Milf ja vindrà. I Fit i Tilf. Pues jo quan surti aquesta la miro. Milf. Jo t'aviso. Faré un curset. I aquestes són 3 peces còmiques que les he anat escrivint amb els anys, són 3 peces curtes i els he donat com un fil conductor i és una sola peça ara, però de 3 històries petites. I ja està, això és la part de text, i hi ha uns altres actors, aquí hi ha la Sara, l'Uso i en Sergi, els d'Impro són uns altres, ens hem ajuntat amb els de Banyoles i som 4 ara, improvisadores, i després hi ha la part d'escola. Jo fins ara feia classes d'improvisació a l'Escola Municipal d'Expressió d'Olot, però allà tenien, bueno, per temes administratius no es podia ser molts alumnes per classe, bueno, històries així, i vaig decidir muntar-me ja l'escola, i l'he ficat a dins del Gremi també. Per tant, ara hi ha escola,
que tinc 50, quasi 60 alumnes, vull dir que està molt bé. I abans feies allò a l'Institut Municipal d'Expressió d'Olot i ara fa les classes de l'estròmboli. Sí, la vida, coses. Jo també improviso quan vaig a l'estròmboli. Sí, és la... Bueno, i tothom estava molt content perquè no havíem entrat mai sobris allà i ara, pues, bueno, tenim tot a mà. Sabem. Està bé. Està bé, és més gran, del que sembla. Sí, l'estròmboli, jo sempre el veia molt petit i ara, ara que no hi ha ningú, dic, mira, hem de vigilar que a vegades hi ha algun vidre a terra, però bueno, a part d'això... Bueno, detalls. Puc posar la música molt alta. Si talles, improvises. Però en Nat de l'estròmboli m'ha salvat la vida perquè m'havia quedat sense aula i em va dir, vine aquí fins que acabis el curs i l'any que ve ja buscaré un espai. I que tenis quasi 60 persones. 60 persones, tinc 4 grups. Molt bé, no? Sí, i de totes les edats, de tot arreu, i la gent és maquíssima, o sigui, m'ho passo superbé. Una cosa que jo sé perquè en d'altres àmbits, per exemple, que em diuen allò, baralles de galls es diuen, el freestyle aquest així improvisat o amb les corrandes, molts de gèneres d'aquests de la improvisació després porten associat sempre una mica de competició. Hi ha també competició de teatre i tu prepares equips per competir o no t'agrada això? Jo no he entrat mai en... O sigui, mira, justament demà vaig a veure el meu primer maig d'impro. Es diuen així, Maig d'impro, es diu, va sortir als Estats Units. Perquè era una canxa de bàsquet, tenia com un... Té alguna a veure amb el bàsquet, es va com iniciar amb unes canxes... Sempre són iguals, tio. I es fa maig d'impro. Jo quan vaig començar en aquest món vaig veure que hi havia això, vaig buscar informació, perquè soc molt autodidacta i m'ho busco tot per YouTube, i era com a veure, i vaig buscar-ho i vaig pensar, hòstia, la impro és molt complicada, llavors molts dies te'n vas a casa, et posa molt al teu lloc la impro, perquè és, uam, jo soc supergraciós i tal, i fas un bolo de merda, arribes a casa i dius, he de plegar, vull dir que et col·loca molt al lloc sempre, i vaig pensar, si els alumnes o la companyia amb la que jo estic anem a competir i sempre perds, tu deixaràs de jugar i segur que fas molt de riure a molta gent, vull dir, perquè la impro també és molt subjectiva l'humor i potser jo a tu et faig molta riure i a tu et faig pena, i és així, sí, el públic és molt ampli. Llavors vaig pensar, si ens posem en aquest món així més de competició, que ja surts tu a vegades però atabalat, i a sobre la gent no t'ha votat i no et vota mai, vaig pensar, no entrem en això i anem a jugar a la impro de col·laboració, que és un altre tipus d'impro, i jo jugo sempre que surts d'escenari i el teu únic objectiu és que l'altra persona brilli molt, o sigui, jo surto a servir bé les frases, a servir bé personatges i tothom surt amb aquesta idea, llavors és com que construïm juntes o junts el que sigui, no anem a mirar qui ho fa més gràcia, qui no sé què, qui ha de votar més al públic, perquè si no, per mi no és productiva la impro, ni per mi ni pel públic. Llavors no he entrat mai en maig d'impro, jo sempre faig col·laboratiu. Clar, però també això és maig d'impro, perdona. És a dir, són dos que actuen alhora i hi ha qui ho fa millor, perquè clar, també pots anar a putejar l'altre. Demà t'ho diré, perquè demà vaig a veure-ho. Jo sé que hi ha diferents versions. Hi ha un àrbit que mira això, que es comprin les propostes, que no es pregunti molt, és a dir, les normes aquestes que se segueixin, i jo diria que hi ha diversos tipus. Hi ha tipus d'impro d'aquests de maig que tu vas amb una parella i una altra parella feu actuacions i el públic vota, normal, com unes corrandes, i n'hi ha que et barregen els equips, que aquestes em semblen interessants, és a dir, jo sóc del color verd i vaig amb un de vermell i un de groc, i la gent vota qui ha jugat més bé, però clar, tu no pots anar a putejar els altres perquè la història no et funciona, sinó llavors has de servir al màxim bé i voten una mica qui ha agradat més dels tres, però jugant amb gent contrincant. Llavors aquest maig d'impro em sembla interessant i demà vaig a veure si entenc com va, perquè no m'hi he posat mai. Però està bé. No estic d'acord en que la gent es desapunti de les coses per perdre, perquè quan juguen ja de més de 30 anys que juga a futbol a les Planes, no? Però ho fan perquè després van a sopar i s'emborratxen, no? Sí, això també és veritat. I guanyem per un altre costat. Recordem que els d'impro només anem amb ulleres de pasta, per tant. Sí, ho ha dit. També fan ressenyes al Wikiloc. És veritat. I fem ceràmica. És veritat. Vale. Saps? White Things, tio. Sí. Vine a un estatge d'impro, ja veuràs. Vale. Fet. I ja per anar acabant aquesta part, i ja és per curiositat, perquè no he anat mai a cap espectacle d'impro i sí que ho he de fer. Ai, m'he deixat una cosa de dir, bueno, després ho dic. És que he pensat, és que ara hem estrenat un espectacle nou que em fa molta il·lusió i no l'he dit de totes les parts a la impro. Fes publi, va. Diumenge vam estrenar Malabufa, que és un espectacle amb una xaranga en directe a l'escenari amb nosaltres que improvisa. Crec que vaig veure alguna cosa. Sí, perquè penjat són molt pesats. Tu, pues Malabufa, tio. Malabufa, i el nostre eslògan és Malabufa tot plegat és improvisat,
i llavors hem fet una cançó amb la xaranga i la xaranga ens acompanya en tot l'espectacle i hi ha jocs que juguen també amb nosaltres, els músics, i ens fan músiques en algun moment, si la impro va cap aquí fan una música, si va cap allà fa una altra, i és brutal perquè clar, som 17 persones a l'escenari ara. Hòstia, és una altra dimensió. Ara hem fet una cosa que no havia fet mai ningú, crec, i bueno, veurem a veure com funciona, però de moment ja ho heu fet un cop? l'estrena ha anat molt bé i tenim ja 6 bolos, o sigui que no podem queixar-nos. Ja us passaré invitacions. No, ara que anava a demanar. Ara que anava a demanar. Coses gratis. Ara. Exacte. Això us agrada. Jo anava a demanar si podíem anar a una classe gratis, però prefereixo anar a veure l'espectacle. Oh, no. Nosaltres seríeu molt divertits, una classe. Seria divertit. Us convido. Si ens convido, hi anem un dia. Clar que sí. Sí, clar. No vindreu, no vindreu. I tant que vindrem. Sí que vindrem. Però jo us convidaré. A quina hora? Dimarts a les 5. Dimecres a les 5 i pels de la Salle a 7:15 en faig una altra. Ah, mira, veus, aquesta. Haurem d'anar a aquesta. No. Ell està dient, no, tinc curs, no puc. No, exacte. No estava curset. És igual, però jo quan acabi de cuinar, l'Anna moltes vegades al darrere, clar, jo queda't. ja m'afegeixo. Tu ja quedes. Ja m'afegeixo allà. Faig doble. Em sembla bé. Bueno, i no, el que jo volia preguntar abans de la pausa publicitària que hem fet, no, és com jo no havia anat mai a cap espectacle d'impro, sí. Com feu per improvisar? Quins jocs feu amb el públic? Com s'improvisa això? Vale, hi ha diferents tipus de joc. Ara amb el Balabufa no demanem frases. Nosaltres normalment anem als espectacles i fem que la gent apunti frases amb papers. Nosaltres no les mirem, les pleguem, les posem en una peixera i fem diferents jocs. Cada joc és un repte. Llavors traiem una frase, demanem a lo millor més coses al públic. Va, on voleu que passi? Pues, jo sé, la muntanya pelada. Ok. I qui volem que sigueu? Pues, no sé, un professor i un alumne. Vale. I llavors amb la frase que com a títol o com a frase final comencem una història que ha de passar aquí amb aquesta gent i això és un tipus de repte. Llavors n'hi ha que donem el timbre al públic i ens pot censurar, n'hi ha que tirem tots els papers a terra i els personatges van llegint frases i les han de colar dins la història però que quedi coherent, i clar, les frases doncs ja t'imagines la gent el que apunta, no tothom, que però... pedo culo pis, no? Sí, una mica, no? Que rima con Goya, pues, totes aquestes coses estem molt avasats a llegir-les. Sí. I ens agrada. Ha dit una frase teva. El que hem fet, no l'ha dit ell al principi, el que hem fet ara és que intentem guardar, fer una sessió golfa de tant en tant perquè la gent vingui a fer deixar-ho tot allà, no hi ha nens i allà no tenim zero filtre amb res, amb política, amb sexe amb el que sigui, i les altres intentem, som del gremi però intentem no traspassar excessivament la línia. S'ha de vigilar amb la línia, sempre. Una mica, però la impro jo em parlo sobre, llavors no puc contenir a vegades les coses, però bé, intentem. S'ha de passar la línia però després tornar de seguida. I llavors amb el Malabufa lo just, una mica la punta. Era la puteta? La punteta, però és que l'humor no vol petting, l'humor ja vol aquí contacte, ja vol algo, ja vol intenció. Vale. L'humor vol. Entenc. I ja està, i amb el d'ara que fem, com que el Malabufa està pensat per teatres més grans, a partir de 300 persones, per no demanar 300 frases, ho fem sense frase. Llavors ja demanem al públic, depèn de cada joc, coses. Trieu un músic, vinga, aquest, un lloc, no sé què, va, perfecte. I la gent crida així, crida, a lo loco, sí. T'agradaria anar allà a cridar? No, perquè ara estic pensant, ja està molt de moda, com l'interrelació aquesta que hi ha entre l'humorista, per exemple, i la gent del públic, no? Hi ha un que es diu Jim, o com es diu, que és en anglès, que a vegades m'ha sortit algun reel de YouTube. Jimmy. No. Jimmy... Bueno, jo n'he vist alguns també. No sé com es diu, que és un màquina, però és un absolut màquina, aquest tio. I n'hi ha un que fa música, també. I la gent li crida des del públic tonteries, saps? El meu fill li fan bullying, saps? Una dona. I ell comença d'això i es desenvolupa superbé. I està molt de moda, no? També hi ha aquell nano de les ulleres. Sí, en Galder. Aquest, pot ser. Que es diu així. Galder Varas. Ah, sí? Sí. Galder, però és el nom d'una empresa de tornillos. No sé, a Insta es diu Galder Varas, no? És el fill de l'empresa. Galder Varas? Ai, jo diria que sí. Sí que diu, sí. M'ho faràs buscar? Però és el nom artístic, o el que posa el DNI. Sí, és el nom artístic. És basc, o què li passa? Vols que li demanem? Marc, no ho sé. Galder Varas? Si és dels anells, tio. És igual. Va. Doncs, sí, nosaltres parlem molt amb el públic, però evitem al màxim posar-nos amb el públic. És a dir, demanem moltes informacions, però no ens fiquem en plan, jo què sé, tu ets calvo, no sé, saps allò que fa la gent a vegades, no? Que es fica com... No, ai, perdó. Ja ho havia de dir. No, perdó. Ara m'he ofès. No. Com el trans. Jo sóc transpilar. Transcapilar, m'agrada. Exacte, transcapilar.
Prou. Ara soc caducifoli. Ara d'aquí poc ja torno a Tanya, jo. Caducifoli. Sí. A l'hivern no en tinc, Sí. però després... Perenne. Perenne. No vull més. S'han anat de les mans, això. Però des de dalt caducifoli de baix perenne, que està perfecte. Correcte. De la barba, vull dir, de la barba. Mira l'Arnau, saps? Sí, Que bé que ho té. És perenne tot. Sí, és que és una alzina, saps? Vull dir, sempre fulla perfecta tot l'any. Vale. Va, hem de fer una cosa, que és acabar... És el moderador, no? Sí, em sap un baobab quan li explicaré on. Va, seguim. Prou. No em vull No, més. Se'ns està anant de les mans, això, aquesta primera secció. Sí. Ara, la tallem aquí. Tallem. Sí, ja aquí. ho censurem. I al final Està en pau. ja farem publicitat més tard. n'hi ha prou, hòstia. Del gremi. Va, perfecte. Ja has explicat. Sí, també per temps ja hem de canviar de secció. No, Vale, endavant. Així que tinguem aquesta primera part que és una mica del que hem xerrat de moltes Quedat coses. preciós, no? Hem quedat de moltes coses. No convidarem mai I més. passem, ara queden un parell de seccions. Vale. Començarem amb la que és d'Arnau Sedó. L'únic membre del programa que ha vist el mar. Empordanès, en règim d'adopció, donem pas a la secció de l'Arnau Sedó. Aquesta cançó mola, tio. No? És bastant Té guai. un punt horari, amb el... Sí, no, està bé. Sí, m'agrada. Anna, ahir mentre feia el guió anava pensant una mica en el teu món, no? I penso que tothom us té molt idealitzats, això de ser actor, actriu, no? Els focus, els teatres, aquests famosets que porteu, saber plorar, saber riure, no? Però, com ja sabeu, els oients, a mi no m'agrada parlar de vosaltres, m'agrada parlar de mi. Vale? Perfecte. Llavors, el que a mi m'afecta, no?, és que jo sóc mestre, llavors els veritables actors aquí no sou vosaltres, vull dir, som nosaltres, el del gremi de la docència, vale? La nostra feina és actuar sota unes condicions precàries davant dels nens i les nenes per mantenir-los supermotivats, i el Premi Gaudí per excel·lència ens l'haurien de donar a nosaltres quan fem tutories amb algunes famílies, vale? Sí. Jo no coneixia el meu potencial dramàtic i el meu domini de l'escena fins que no m'hi vaig trobar de ple. Tu saps el que és que vingui una família a la tutoria a reclamar-te, pues, jo què sé, una cosa que no té cap ni peus i pues, l'únic que tens és ganes de sentir, bueno, ja t'entenc, i després no saps com trobar les paraules exactes per dir, senyor, vostè està delirant i el seu fill no és com creu, no? Però bueno, ho has de fer d'una manera pues, que soni més o menys agradable, tipus, agraeixo la seva implicació i estem treballant per gestionar tot emocionalment, no? Doncs això, Anna, això sí que és actuar sota pressió. I llavors, precisament perquè crec que la vida ens posa constantment en situacions on hem d'improvisar i fer un bon paperet, pues avui estreno una secció. Va. Estreno el consultori del Ja ho trobarem. Hem obert un consultori per WhatsApp on se'ns poden fer arribar missatges a les persones que convidem, ¿vale? Com tenim molts fans, com ja saps tu, 73 visualitzacions. Són molts fans. Meravella. Si has de respondre 73 preguntes... És un problema. Anem a donar aigua. Posa'ls 73 persones aquí. I entren? No, i la calor que fa... És terrible. Bueno, és igual. Ja porta 3, perdó. M'està suant la mà i tot, imagina't. Que fa una calor aquí. Fa una calor terrible. Espectacular, no? Ara ja estem a 29 graus. Descorda't un altre botó. Sí, tot. Doncs això, com que tenim molts fans i no els podríem escoltar tots els missatges, doncs he escollit només els que són en format àudio. Vale. Llavors, simplement escolta'ls i pues, improvisarem una mica, aviam quina resposta els hi podem donar. Consultori, com ens demanen opinió d'algú, no? Sí, com que tu ets expert o dediques al món així de l'actor, d'improvisar, el que sigui, doncs tenen pues, algun tipus de dubte i poder, pues, d'alguna manera els podem ajudar. Des d'aquí ja ho trobarem. Sí. Llavors, Pau, quan puguis, tirem el primer missatge, aviam què ens demanen. La veritat és que jo no els he escoltat. Jo no els he escoltat. Bueno, sí. No, ho dic en sèrio. Sí, m'agrada, que no t'ho preparis. O sigui, és novetat absoluta per mi, també. Pau, com vulguis. El primer missatge del consultori és... Hola, Anna, què tal? Escolta, que sé que tu ets actriu i en tens de focus, de posades en escena i tot això, i res, que estic arrencant un projecte emprenedor... una coseta d'OnlyFans, només per treure'm una mica de sobresou, El tema és que la il·luminació del meu lavabo no em fa cap favor, diguem, als meus atributs.
m'entens? Llavors, bueno, quin tipus de llum recomanes per donar volum a la zona? Ajuda'm, que he de monetitzar una mica això abans de l'estiu. Gràcies. Bueno, no sé. Com Jo la podem ajudar? recomano llum zenital pel genital, sempre. És el que Zenital. ve de dalt a baix Vale. i càlid. Quina zona exactament vol donar Zenital. volum? M'interessa. Bueno, suposo que, pues, no sé... Els seus atributs... Sí. Home, depèn de quin. No, no. pot ser els de dalt, també, sí. Bueno, clar. Home, sí, jo crec que Però justament... estàs suposant que és una noia, entenc, Sí, no? perquè posar llum a la foscor interessa en aquest cas, poder ser. Poder sí, o poder Bueno, no. amb OnlyFans... Algú té OnlyFans d'aquí? No, no, Doncs no. podem consultar, però Qui collons poc. pagaria per mi? Fins que no ho proves no ho saps, això també, Marc, avui que estem una mica carinyosos tu i jo crec que pagaria. Per Sí? tu. Bueno, faria coses. Pues jo li recomano llum càlida. Llum càlida. Sí, llum càlida i des de dalt a baix, sí? De dalt, jo no... Zenital, sí, no? Sí. Sí, sí, es I la posa- càmera? La càmera frontal. Frontal. Sí, i ella vertical. Cara, sí, cares, per exemple, cares... Bueno, cares d'haver-te menjat alguna que t'està sentant malament, no? Sí, aquesta? Cara de... Vale. La pinya em fa estar fent mal. Vale. Bueno, doncs tenim Sí. aquí la resposta de l'Anna. Sembla molt bé, molt... Sí. Ho dius per experiència, no? Ja l'he trobat molt expert. Sí, no, per això ho dic. No, però m'imagino. Vale. Pues ja està, doncs, bueno, resposta feta. Gràcies, Anna. Crec que he conegut qui me l'ha fet. Sí, l'has conegut? Molt bé, veus, pues, perquè és un oient... Després la busco. Vale, perfecte. Doncs, Pau, anem a la segona persona que ens envia un àudio, aviam. La número 2. S'anima i tot, Hola, Anna. Bona tarda. A veure, et comento el meu drama. Se'ns acaba de morir l'oncle Esteve. Ha patit moltíssim, pobre. Una malaltia llarguíssima, un pal. Llavors he pensat que com que el tanatori demà estarà molt de baixón, m'agradaria fer jo el discurs, però en clau de comèdia. Un roast a l'oncle Esteve de cos present. Com que tu fas humor, com ho veus? Tinc un parell d'acudits sobre la quimioteràpia que crec que poden trencar el gel. Hòstia. Tampoc vull passar-me de frenada. Em pots donar consells per al timing còmic en un funeral? Hi ha d'haver música de fons? Wow. Bueno, algun consell per a aquesta persona que necessita alguna cosa? Com un roast en un funeral. Un roast en un funeral. Un roast amb un cadàver. Heavy, perquè Però molt heavy, no tens mai feedback, no? Vull dir, o li han ficat a l'esquela o... Som un roast i m'hagués molat que mort per un incendi. Saps? Que està roasted ja. No? No. Com al final. Total. A veure, l'oncle Ja, mana, Esteve. digue'm, va. Jo, a mi sempre m'agrada posar humor a tot arreu. Sí? Potser en un funeral que acaba No de és morir un per bon- quimioteràpia pots posar una petita falqueta, no? Així tonta. Tonteta. Aviam. Amb música de fons sempre ajuda, no? Però... Una, pum, saps? Una? Com ho faríem? Sí, pim, pam, pum. Sí, no? Bueno, amb el que ens estalviem de pagar la quimioteràpia, la resta podem anar a teràpia. No sé, és que... Molt bé, jo què vale, sé, no? perfecte, Com trobar-hi la part perfecte, positiva. molt bé. Però també he de dir que l'humor sempre és... O sigui, jo sempre estic molt a favor de l'humor si ha passat el temps suficient. És a dir, s'han caigut les Torres Bessones i s'han mort 300 persones i l'endemà fas un monòleg, no és el dia. 5 anys més tard, és el dia. Per mi, Llavors, Vale. jo li recomano que sí, pot posar una petita coseta, sí, però potser... Molt petita. A no ser que l'oncle sigui una persona que tothom odiï, llavors, endavant. Però si és una persona estimada que s'acaba de morir, bueno... Vigilem, no? Una petita cunya es pot posar, però sense passar-se. Vale. Aquí la recomanació feta. Aquí, oient, estàs una mica sonat i ja està. Molt bé, Pau, anem al següent, tio. El 3. Increïble, la Pau. Bones, Anna. Soc en Carles. Quinto. Tinc 40 anys, 3 criatures, una hipoteca que m'ofega i estic fins als mismíssims collons de treballar d'advocat. Odio els meus clients i la meva vida. I saps què? He pres la decisió. Ho deixo tot i em faig actor com tu. Ara, però, què faig? Una recomanació per a aquesta persona de... Ja ho ha deixat tot, no? Sí, sí. Si ara és com començar a ser Sí, actor. sí, 3 fills, una hipoteca, però... No li pots dir que s'ho repensi. Està fora, ja. No, que s'apunti a les meves classes, que així tindré un alumne més. Per exemple. publi. Bona. Sí, s'ha de munyir la burra. Clar, som autònoms i tenim moltes coses a pagar. Que s'apunti a les classes de lo que ell decideixi que vulgui fer, text, impro, el que sigui, i que ho aposti tot. Segur, Si ha de ser per ell, sortirà.
i si no, doncs que torni a treballar. Si no, pots que es mori de gana o alguna cosa, no? No, sempre pot fer, no sé, animador de festes infantils, ja que té experiència amb 3 nens. Doncs aquí t'emportes el consell de l'Anna, escolta'm. Pau, següent. El 4. Estic flipant, Hola, Anna. Estic contentíssima. Mira, després de molt d'esforç hem aconseguit que el meu Ricardito tingui un paper important a la funció de final de curs. Farà d'arbre, el tercer d'arbre per l'esquerra, És un paper exigent, vull dir, molt físic. Anna, tu que ets actriu de mètode, com ho ha de preparar, això? És el millor nom per un penis que he sentit mai, Ricardito, Per un penis? Sí, no? Bueno, no l'he pensat mai, però... El Ricardito. Bueno, un Ricardito. No? Bé. Ricardito. Bueno, com hauria d'actuar? Que vagi a la Fageda. Sí? Si estigui 4 o 5 hores mirant els faigs. Com la Fageda? Com es passa? S'ha passat molt. S'ha passat, jo també ho he vist. Què passa a la Fageda? Perquè no sé la gent de la Fageda, de fer d'arbre, de no sé quantes, que anaves per aquí, no? Que lleig aquesta, Marc. És broma. Vale, ha d'anar a la... Que vagi a un bosc, que miri què fa l'arbre, quins són els moviments de l'arbre i els copiï al màxim fidedigne possible. Vale, sí? Vale, cap a la Fageda, doncs. Cap a la Fageda, perfecte. en Ricardito. 5 o 6 hores allà a la Fageda pel plantat, no? Sí, que només observi els arbres. Vale, perfecte, allà... Ho vagin a Stanislavski, saps? Perfecte. Pau, anem amb el següent, sisplau. Hola, doncs jo tinc una pregunta per l'Anna, perquè, mira, al meu nen li tocava fer d'arbre a la funció de l'escola, i clar, portem mesos i mesos assajant a casa i ell estava supercontent i motivat, i ha passat que hi ha uns pares que em guardaria els qualificatius, que no sé com, han acabat untant a la directora i li han pres el paper al meu nen. Ara hi ha un altre nen que fa d'arbre i el meu nen fa de pedra. I, clar, això jo no ho trobo just, perquè el meu nen té molt de talent i ho fa molt i molt bé. Llavors, la meva pregunta, Anna, és què pot fer el meu fill a l'escenari per demostrar que té molt de talent i perquè li tornin el seu paper d'arbre? Doncs que aplasti l'arbre, no?, si és una pedra. Sí, també ho havia pensat. Que entri rodolant. Sí, bueno, suposo que jo crec que va relacionat amb l'anterior, no? Sí, una mica, no? Bueno, podria fer de Pedra Sánchez, per exemple. De Pedra Sánchez. I fer així com, saps, pedra presidencial. Que la posin des de dalt. Sí, exacte. Sí. Bé, bueno, doncs sí. Bueno, és una bona recomanació, no? Aixafar l'arbre, i així segur que et quedes sense veure. Bueno, bé, perfecte. Va, anem enfocant ja les últimes. Anem a la següent, Pau, sisplau. Anna, sisplau, tinc una urgència vital. Mira, a mi m'encanten les faves a la catalana i m'acabo de fotre un plat a la fonda que està fent pujada. Però el problema és que d'aquí uns 10 minuts entro a la reunió superimportant que tinc amb uns jefes regionals i és una sala sense finestres. I al 100% tindré flotulències. Com que tots experts en improvisar, quina cara he de posar o quin gest creus que he de fer quan em tiri un pet perquè tothom es pensi que ha estat el meu company de la dreta? Vale, gràcies. Sempre estossegar, molt. Sempre. Fort. Ja, però després passa allò d'estossegar i tirar-te el pet després. No, perquè has d'estossegar i abans. Durant i després. Ha de quedar embolcallat d'estossec. Sembla... Perquè si no, no quadres mai. Com si haguessis fumat 6 paquets de tabac. Mort. Exacte, que la gent et doni aigua i ja tot això. I ja està. I si t'aixeques també fas que... Va. No, que s'esbafi per les... Magnífic. I no saben a qui li ha sortit. Clar. És que aquí, per exemple, que estem a 29 graus... I també l'interessant és adonar-te en tu primer. És a dir, fer veure que dius... que ets el primer que ho notes i et sorprens. Has de fer molta cara de sorpresa de... saps, quan ho notes i quan l'altre diu sí. Saps? I ja està. Vale. Sí. Els he jugat tots. Aquests, la jugues, no? Ja està. Tu t'agrada improvisar, en realitat? No, tirar-me pets al públic. No, tirar-te pets al públic. Bueno, improvisar, això. Ara el problema és que a les discoteques no es fuma, i des de que no es fuma és una putada. Perquè de cop estàs ballant i dius... que vomito, i es fa com un corrillo. El Luqui vaig notar que vaig dir Dios santo, que tornin a fumar dins, la gent està podrida. És la millor campanya d'educados. Sí. Sisplau. Pau, anem amb el penúltim àudio, aviam què ens expliquen. Hola Anna, sóc l'Àlex. Mira, necessito les teves dots interpretatives com abans millor. Resulta que fa temps vaig demanar feina a una empresa de cuina, que és d'aquí a la zona, que es diu el Pebre Roig. No sé si els coneixes. I perquè m'agafessin vaig posar alguna mentida inofensiva al currículum.
com que he treballat al celler de Can Roca i també al Gòtic. La part bona és que m'han agafat. Però el problema és que el jefe del Pebre Roig no té ni un pèl de tonto i veurà de seguida que no sé cuinar i que no he fregit un ou en la meva vida. Com ho faig per actuar com un xef de prestigi quan em posi a cuinar el primer dia? És complicada, aquesta, És complicada. Jo penso que l'actitud és molt important. Llavors has de fer veure que saps de què vas i intentar demanar les coses sense que es noti, no? Per exemple, dius, no sé, no he fet mai una truita, no? 2 ous, no? La truita i la truita, no, 3, bueno, 2 per començar i l'últim el fei. No? Llavors tu busques la resposta i després fas veure que tu ja ho sabies. Clar. És com allò que li dius, perdona, el teu cognom? Montoya. No, Montoya ja, no, saps? I li fas veure que has demanat l'altre i llavors ja tires amb molta actitud. Actitud. Has conegut qui és? En el cas de... en Montoya? No, aquest. El de l'àudio. No, sí, que Montoya és com Goya, no? He de dir que en aquest cas, per al·lusions, vull dir, se n'ha de saber molt poc per saber-ne més que el jefe, saps, de cuinar. Vull dir que en aquest no em preocuparia. No et preocuparia. No, una tarda mirant el Cuines i l'Arguinyano i ja està, ja estàs per sobre. Estàs fora. Però tranquil·lament per sobre. I pots fer allò de les 3 llemes, també. No sé què és això. Sí, l'acudit. Les 3 llemes. No, has de posar Arguinyano 3 llemes. Vale. Després, ara no cal. Ja ens hem posat amb tothom, no cal ser... No, trenca un ou i li surt un ou amb 3 rovells. És increïble, és increïble. És un gran moment de la televisió espanyola. El millor moment, jo crec. És més. És top. Anem per l'últim ja i tanquem secció. Pau, tira'm la falca. Hola, Anna. A veure si em pots ajudar a donar un cop de mà ràpid. M'han trucat per fer de tècnic en un podcast d'aquests nous. Crec que es diu ja ho hem trobat o una cosa així. El tema és que jo de botons i taules de mescles ni puta idea. Jo només és això, hem de fer anar a l'Spoti i amb el Premium sobretot, perquè si no els anuncis són una merda. I com puc fer per fingir improvisar una mica per fer veure que sóc tècnic d'això, allà si em pots donar un cop de mà. Bueno, jo com de tècnic d'això tampoc hi entenc. Jo escoltaria un youtuber d'aquests sud-americans que t'ho expliquen tot molt bé, molt calmats, no? Del dale like i subscríbete, i quan ja trobis quan pujar i baixar la música, doncs vaig jugant amb això. Quan la gent xerra, tu pum amunt, pum avall. Com els DJs, no? Que es noti que... A les 3 del matí fan aquella de... Sin interrupciones. I vinga amunt. Que siga, no? Exacte. Que no es noti massa. Bueno, doncs... Que sàpigues que fas... Bum, saps? Exacte. Bueno, pues... Actitud, sempre. Escolta'm, doncs, gràcies per les teves aclaracions. Arnau, abans vull que m'aclaris una meva pregunta. Digues. Aquest collons de consultori? Sí. Per què has trucat amb un altre tècnic? Bueno, perquè... No. Ara vols fer de tècnic tu? Aquí. Doncs vine tu. Bueno, Pau, tio, no t'enfadis, tio. Pau, no marxis. Pau. No. Està marxant el tècnic. Pau. Però Arnau, no facis emprenyar el tècnic, que no és que no el veig, el tinc d'esquena. I no li paguem res. Però... Mira, s'escolta i tot, Està marxant. Està enfadat i tot. Pau. Una cosa, Pau. Cuando veas las barbas de tu técnico pongas a remojar, Bueno, pues em sap greu. Des d'aquí demano disculpes als oients per fer enfadar en Pau. Bueno, i ara... I ara què? I ara com ho farem, això? I ara, ja estàs, no? Sí, ja està, però clar, no em tirem una capa... Doncs, treu el mòbil i fiquem la falca de la següent amb el mòbil. Posa-la aquí al micro. Ja que el tècnic... No ha marxat, no, ha marxat. Ara no sé, pues... Molt bé, aquest mòbil. Ja en Pau si vol tornar. Sense pèls a la llengua ni al cap. És l'hora d'en Marc Comermo i les seves merdes. Anem tard, I vol ploure. Heu d'anar a sopar. Hòstia, veritat, hem d'anar a sopar. Sí. No patiu. He improvisat molt, com deia jo, la meva última secció. Llavors l'escurçarem una mica, Pau, val? Farem només 3 sketchos. Val? He preparat un show d'improvisació. Molt bé. Val? Un show d'improvisació en el qual tu ets el protagonista, Anna. Llavors tu interactues en el primer amb l'Arnau. Vale. Hòstia, val? I en el segon amb en Sam. Vale. I el tercer, tu sola.
Ah, molt bé, faig tots els personatges. Val? Jo us presentaré una escena, en Pau hi ficarà una mica d'efecte de so de fons, jo ja et diré quin has de posar. Començarem amb el... He tornat a la sala per tu, Merci, que ho sàpigues. Sí, no, gràcies, tècnic. Ja ho sé. Gràcies. Ja ho sé. Començarem, Pau, amb el que es diu apartament. Val? I a veure, anirà d'aquesta manera. Aviam, deixa'm-la mirar, perquè, clar, si no... Jo ja us donaré l'entrada. Ara només us poso en escena vale. i us donaré Context. l'entrada. L'entrada serà que jo faré el timbre. Vale? Faré un ding-dong. Aquesta és l'entrada? Llavors, l'Arnau i l'Anna són veïns. Vale. L'Anna fa unes setmanes va comprar per internet un article i, com ha fet altres vegades, ha posat la direcció de l'Arnau, que és teleoperador, i sempre és a casa per rebre el repartidor. Vale. L'objecte és una joguina sexual. No m'esperava menys. Quan l'Arnau li torna a agafar, quan l'Arnau li torna el paquet a l'Anna, l'Anna se n'adona que l'Arnau l'ha obert i sap perfectament què s'hi amaga. Val? Vale. Llavors, jo faré el ding-dong i que comenci l'escena. Farem 1 minut i mig, no gaire, no patireu gaire, 1 minut. Bueno, està bé, I després farem una escena amb en Sam i després en farem una altra amb l'Anna amb Solidari. Aviam què surt. I hi ha algun repte? S'ha de colar alguna cosa? No, només és això? No, només és això. Home, ja nosaltres som principiants. Som principiants. No, vale. Som gent de pau. M'has assentat el que passa al principi. Has ficat el sol de fondo, Pau? Se sent ja? Ja en Pujol? Fot-li una mica més, Pau. És que és sound effect upstairs. Ding-dong! Qui pica? Pico? Tu vens a casa meva. Ah, vale. Piques tu? Pico jo. Qui pica? Un moment, qui pica? Qui pica? Bueno, pica perquè tu li vas a portar. Ah, vale, jo li porto. Per tant, jo, Bruno. Sí. Vale. Torni. No sé què... Ding-dong! Anna? Hola, Arnau, què tal? Bé, mira, et porto el paquet d'avui. Ai, perdona, És que... No, res, escolta'm. Ja saps que com que sempre estàs a casa sempre t'ho demano. Ui, veig que l'has obert, aquest. Bueno, perquè, escolta'm, he vist que era teu i he pensat, bueno, poder serà algun diari, alguna cosa interessant. I ho és? Bueno, és interessant, sí. Sí, ja. Bueno, molt gros. Veig que també l'has fet servir. Bueno... sí. Vale, bueno, no passa res. Era molt gros, la veritat. Espera, que tanco la porta, que no vull que ho sentin els altres. Gràcies. Et preparo un cafè? Sí, sisplau. Vale, sí. No vull dir res més. Sí, no te sentis, queda't dret. Correcte. Descafeinat? Sisplau, perquè si no puc dormir i després l'he d'utilitzar un altre cop i no em ve de gust. Si vols un altre dia, però truca'm i ja t'ensenyaré com va. Perquè... Bueno, de fet, ja ho he buscat jo mateix per internet. Sempre t'has equivocat de forat. No. Va, deixem-ho. Deixem-ho, no fem patir més. Sí, estava molt tens, l'Arnau. Estava a cota les cordes. Vale, en aquest intervendré, però molt poc. Val? Serà amb l'Anna. vinga. D'acord? Jo aquí faré de doctor. En Sam i l'Anna... Ai, Pau, has de... Baby Cry. Sembla un salm de la Bíblia, això, Va. Baby Cry. Salm i l'Anna. En Sam i l'Anna són parella de fa molts anys. Vale. Feia molt temps que buscaven un nen, però no hi havia manera. Tanmateix, avui és el gran dia. Ha nascut el seu fill. El part ha anat perfecte, però el nen és de color negre. Perfecte. Val? Una mica més de so, Pau? Sí. Qui és el pare? És ell. Li vull donar l'enhorabona. És un nen. Però, no, perdona, es deu haver confós de nen. Sant Joventeny ja nou matell, no? M'acaba de dir la comatrona que... Sí, però no, allà l'incubadora deuen haver girat, allà a l'hora de netejar-lo No, disculpi, aquesta criatura ha sortit d'aquesta dona. Perdona, l'he tret amb les meves pròpies mans. Deu ser un error. Tranquil·la, Anna, tranquil·la, deu ser un error. Si no, jo estic molt tranquil·la. Com? Què? Hi ha una cosa que no t'he dit. Com? Em deixes? La meva família tenim una petita anomalia. I és que el meu rebesavi era negre. Llavors ens van dir que se saltaven diverses generacions i que podia succeir això. Home, va, no m'intentis vendre aquesta moto. Mira't bé els ulls del nen, ho veus? S'han dat casos. Veus que també és borgi com tu? Els teus ulls, però els meus no. Sí, és igual. No, Sam, aquest és el fill teu. Anna, no em puc creure, això. És un fill teu millorat. No, però és...
la fa una mica gran, això sí. Més ben dotat. Això sí, per simpatia, la fa més gran que jo. Però ja, no, però ara, en sèrio. Home, no pot ser, que hagi sortit així, aquest color torrat. Però tu l'has vist? Fem la prova. Jo sóc ben blanquet de pell, no puc pas sempre molt que hi hagi un rebesavi. Jo també tenia un rebesavi xino i no surt pas amb els oxitats. Fem la prova i veuràs. Sí, no, hem de fer la prova, perquè això, vull dir, o has estat una rebuda a l'hospital, o aquí, després de tants anys, això no m'ho esperava de cap manera. Doncs jo tenia molt clar que això passaria. Serà cabró. Deixem-ho aquí. Pau, posa'm d'efecte de so aplause. Aplause, com es diu? Aplause, com es diu? Clapping hands. Aquesta és la típica, Aplós. D'acord, Anna, estem als Premis Gaudí. Val? T'han donat un premi a la millor actriu per una pel·lícula que tu interpretes d'actriu principal fent la teva pròpia vida. Es diu Vida i obra d'Anna Matell. Vale. Val? I has de fer el discurs de rebuda del premi. Real, Jo... O me l'invento? Jo faré de presentador. Ah, d'acord. Senyores i senyors, estic a punt d'obrir el sobre de la millor actriu d'aquest 2026. I ara baixen els aplaudiments. I el premi a la millor actriu del 2026 és per Anna Matell. Per Vida i obra d'Anna Matell. Que pugi a l'escenari, sisplau. Enhorabona. Moltes gràcies. Oh, que fort, no m'he preparat res, la veritat és que em fa moltíssima il·lusió. Soc la primera actriu sense reconeixement a TV3 que guanya un Gaudí i és una feina a reivindicar. Com bé sabeu, aquesta obra parla una mica de tota la meva vida i heu pogut veure que he anat fent diversos cursets per complementar una mica tot el que és la improvisació. Últimament veureu que al final està molt enfocada sobretot el que és la fleca i el forn de pa de massa mare, perquè és una cosa que ha estat absolutament addictiva. Llavors m'agradaria des d'aquí llançar un missatge molt especial al programa de ràdio Ja ho trobarem, perquè allà va ser on vaig descobrir aquesta última pinzellada que m'ha portat aquest color. Ànims i sort a tots els actors i actrius que es dediquen a aquest món, que és una meravella. Fantàstic! Bravo! I amb això podem cloure el programa. No, fantàstic. Oh, lo bueno si breve, dos veces bueno. Sí, no, espectacular. Ara sí que arribem al que és a la fi del programa. M'han encantat també aquests impressors que han improvisat. A mi m'ha passat. Això és improvisació. Fica un pito aquí, tècnic, pip. El pito m'ha encardat a mi, no? Em penso el pito. Sí que te l'ha encardat el pito. Ara quan marxis com un cavall. Sí, costarà. Anna, t'hem d'agrair que estiguis aquí, que hagis vingut, que hagis passat una bona estona. No volem que te'n vagis amb les mans buides, per tant tenim un petit detall per tu, que és una ampolla de ratafia R7. Ai, moltes gràcies. A tu per ser coments. Que guai, moltes gràcies. Espero que la disfrutis tant com hagis disfrutat d'aquesta estona amb nosaltres. I res, no sé si vols dir algunes últimes paraules, fer un últim tall publicitari, que ho has fet molt bé durant el programa. Sí, no, però res, que moltíssimes gràcies per convidar-me, sou brutals, m'ha encantat, m'ho he passat molt bé. Aquestes són les entrevistes que m'agraden així com amb humor i dinamisme, i ja està, que si voleu venir a classe o veure el que fem d'impro, esteu convidadíssims. Molt bé, i animem des d'aquí allà ho trobarem a veure qualsevol espectacle dels del Gremi, que segur que també passaran una molt bona estona. Exacte. Ens despedim ara també dels nostres tertulians. Arnau, Marc, gràcies per ser una setmana més aquí. A tu. A tu, Marc, tio, a tu. I també, tu més. I també ja per tancar el nostre tècnic, que s'ho ha repensat i ha tornat, i no ha marxat. M'ha costat, però m'ha costat. Però no ens pots abandonar. He tornat perquè sé que tenim sopar, perquè si no tampoc tornava. Per això t'has quedat, I ja per tancar agraïm als nostres oients, a Ràdio La Vall per deixar-nos aquest estudi, i esperem que d'aquí 15 dies ens tornin a escoltar i ens tornin a sintonitzar a través del 107.6 o de les nostres xarxes socials. Ens despedim una setmana més. Moltes gràcies a tothom. Salut. No sabem si ho hem trobat, però aquest episodi ja és història. Gràcies per escoltar-nos. Ens tornem a trobar d'aquí 2 setmanes a Ràdio La Vall. Recordeu que podeu recuperar aquest podcast i tots els anteriors a Spotify i YouTube. Seguiu-nos també a les xarxes socials per assabentar-vos de les últimes novetats del programa.